Ah, sou aquí. Hola, em dic Marcel Tomàs, de Cascai Teatre. Bé, dius que el proper dissabte 25 estem aquí, a Celrà, amb l'espectacle Jotot, un espectacle divertit, cachondo, ditxereig... Qui és vostè? Qui fot aquí? Estoy de prácticas. De pràctiques? Què practica vostè? Las maniobras. Les maniobres? ¿Has oído ese ruido? On? Allà a la via, allà a Celrà, al mig, entre els dos carrils, just allà. Sí, per allà. Busqui. Dius que a les 9 del vespre aquest dissabte 25. Jotot, és un espectacle, us ho passareu molt bé, eh? És de riure, és cachondo, ditxeratxero, ja ho veureu. Ens ho passareu, és familiar per tota la... I et tornes a ser aquí? Què? Era un jabalí. I on va vestit així, d'aquesta manera? Para practicar las maniobras del camuflaje. Camuflaje? Molt modern, aquest llacet. Se't veu d'una hora lluny. Bueno. Esteu distrets aquí a Celrà, eh? Veniu, a les 9, Jotot, a l'Ateneu. Ja riurem, ja.